ja sé. N'hi ha moltes que tallen. L'encreuament Que d'aquí. això... No serà pas aquell cartell d'allà? Ah, la línia d'alta tensió. Hi ha el 2, n'hi ha Sí, dos. bueno, un aquí i un allà. Allà hi ha un cartell. Hem de buscar. Sí, Però estem a la zona Hi ha el ja que hem de caminet. buscar? Doncs sí, a banda i banda. Està Doncs aquí. Busquem per aquí. una zona que puguem mirar. Bueno, això marca un camí aquí. Però un camí bastant... Bueno, i per allà també. Una bossa, això no quadra gens. Mira, mira, mira. Què és això? A veure. Obrim a veure No, què hi ha. jo? Obre, que no passa res. Què hi ha aquí Aquí dins? diu alguna cosa, aquí? Sí, que heu d'obrir. Aquesta no té res. Fan olor aquestes Ah, groc, bosses. groc. Això és el color dels números. Ja ho tinc. Número 1. No, ja ho tinc. Aquesta és La mateixa o no? Mente. La És la mateixa? Aquesta és la menta. Vinga, Sí, i posa-la això aquí. què voldrà dir? Aquestes que tens són iguales? Això, aquestes? això sempre viva, no? Estaràs el recés. Farigola. Això és cafè. Això és farigola. Sí, però això és... Ah, Va perdó. bé, jo crec, Jo jo crec crec que que ho és tenim així. així. El blanc. Així? Molt bé. Ja està. està. És l'espígol que no. Toma ja. Qui obre? A veure quina pista tenim. Més als ulls, més amunt, Alguna més avall. caixa, alguna bossa, alguna cosa penjada. La sèrie, No? vols dir? Crec que és el número que no quadra en la sèrie. D'acord. 1, 3, 6, És interessant. 8, el 9. El 9 no hi quadra. I ara apretem? Ens queda donar el botonet. Ara sí! Molt bé. hombre. A veure, Estàs animant molt, la trobo. Mira, això són els dibuixos. els Joan que hem vist Miró. abans. Mira, el quadre. És Operació. Ha sigut un camí que he dibuixat, que no l'he vist, però és que no sé si és que a vegades els mapes surten camins que no... Però això, Sí, anda, mira que t'ha sigut fàcil, Jo crec que ara ja hi tenim pràctica. Eh que sí? Sí, ara ja... Del 93. està bé. 93 i 83. 25 de desembre. Hem de seguir la... Ah, sí, com es pot ser? Sí, Dos. A l'1, on era? Allà al mig? No, 3. 3, dius que és 3. Ah, jo crec que és que hem de veure quin dibuix fas. Molt bé! Un moment, que això és el moment, clar. Uai, el quadre! El quadre! L'hem aconseguit! Molt bé! De la masia, no? Sí. El quadre... Molt bé! I això últim que heu fet servir, vale, que són aquestes formes, que era aquest abecedari tan estrany que dius...